Per mi avui és un privilegi que tinguem aquí en Xavi Antich i l'Antoni Llena. L'Antoni va poder venir el dia de la inauguració i per tant doncs ja va poder veure l'exposició i vam poder xerrar i vam quedar que un dia ens agradaria que vingués ell i que poguéssim parlar d'aquesta relació tan important i intensa que és la relació que han tingut l'Antoni Llena amb en Pere Casanovas, i vam estar parlant d'unes doncs, de les obres inèdites que hem pogut mostrar, que és aquesta peça que és un projecte de l'escultura dels castellers, suposo que doncs, hi haurà ocasió de parlar-ne. I després, esclar, una de les grans peces que hi ha a l'exposició és la maqueta original de Núvol i Cadira d'Antoni Tàpies, i quan el dia de la inauguració també vam estar parlant amb la Núria Homs, conservadora de la Fundació, i amb altres persones que van venir i els hi van proposar, escolta, la relació de l'Antoni Tàpies amb en Pere Casanovas va ser molt important, tenim aquí aquesta peça emblemàtica. Jo me'n recordo que quan anava als estius, al setembre, que era quan en Tàpies obria l'estudi i els amics anàvem a veure les obres, la Teresa deia, bueno, aquesta obra d'aquí ha de venir en Pere a fixar-la perquè encara s'ha de posar això aquí i tal i qual. Dic va, no hi ha problema, ja m'ho imagino. Perquè esclar, els darrers anys en Tàpies tenia poca força i segons quines coses no les podia moure, i cada estiu, al setembre, abans que ningú o depèn de la feina que tenia després, anava en Pere i acabava moltes de les obres que en Tàpies havia fet aquell estiu a Campins. Això ja ens explicarà algun detall. Parlant amb en Xavier, que a més, com sabeu, va fer el pròleg del llibre d'en Manuel Cuyàs dedicat a en Pere Casanovas, li van proposar, escolta Xavier, per què no vens el dia aquest que vingui l'Antoni Llena i així podrem parlar del que és la relació de Pere Casanovas amb en Tàpies i d'en Pere Casanovas amb en Llena, però alhora en Llena, que també, com sabeu, va ser un bon amic d'en Tàpies, doncs també podrà intervenir en aquesta conversa. Bé, doncs feliçment avui els tenim aquí i jo ara també els passo la paraula per seure com vosaltres a escoltar i li passo el micro a en Xavier perquè comenci aquesta conversa entre tots tres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Manel. Bona tarda a tothom. És un plaer estar a Mataró, al Museu de Mataró, amb aquesta conversa, que estic una mica intimidat, perquè en realitat aquesta conversa, com hauria d'haver estat, si s'hagués fet 10 anys enrere, seria amb el Pere Casanovas, amb l'Antoni Llena i l'Antoni Tàpies. Per tant, és una conversa que arriba tard, diguem-ne, i que a mi no em tocarà pas de substituir a ningú, però sí de posar aquesta peça que segurament ens permetrà no només de endinsar-nos una mica en tota la trajectòria i la immensa feina del Pere i en la seva trajectòria al costat de i al darrere i materialitzant tants projectes de tants artistes, sinó també veient una mica, bueno, moltes coses, eh? Ja el Manel ha obert una mica les possibilitats d'aquesta conversa, que són els projectes del propi Pere Casanovas, la relació de Pere Casanovas amb Antoni Tàpies, la relació del Pere Casanovas amb l'Antoni Llena, del propi Antoni Llena amb Antoni Tàpies, i per tant a mi el que em resta és simplement una mica donar-los joc perquè ens expliquin totes les tantíssimes coses
que tenen tots dos per explicar de les trajectòries pròpies, de la seva relació, de la relació amb Tàpies, que donaria més que per una conversa, per literalment un seminari. És un plaer d'estar aquí i sobretot per veure materialitzat una cosa que segurament el llibre que va fer el Manel Cullàs a partir de les converses amb el Pere Casanovas va posar de relleu el que jo m'atreviria a dir que és una trajectòria oculta, no? Feta durant dècades, pràcticament des dels 70, i que només amb la materialització del llibre molts en van prendre consciència d'allò que ja intuïem, que és l'abast d'aquesta immensa trajectòria molt amagada, molt silent, molt, molt continuada i molt reiterada que li ha permès al Pere Casanovas de treballar no només amb artistes de la magnitud d'Antoni Tàpies i d'Antoni Llena, sinó, com segurament haureu vist, amb aquella crono amb la que s'obre aquesta primera sala del museu, sinó amb artistes, per no sortir de l'espai català, com Frederic Amat, Pere Jaume Guinovart, dels primers, Jaume Plensa, Subiracs, o de més recents la Margarita Andreu, el Moisés Villelia, Robert Llimós, Miquel Navarro, Sergi Aguilar, i segur que me'n deixo, a part d'altres artistes tan importants de l'estat espanyol com Oteiza, Palazuelo, Juan Muñoz o de l'àmbit internacional com Richard Long, Mario Merz, Anthony Caro, Baumgarten o Rebecca Horn. Clar, només d'esmentar els noms amb els quals el Pere ha estat literalment materialitzant projectes, no? Jo m'atreviria en alguns casos fins i tot materialitzant idees en bona part de les obres, dona la magnitud d'aquesta trajectòria de dècades que permet entendre moltes coses. Jo crec que aquest llibre extraordinari, des de que es va publicar, de referència, perquè són aquestes coses que la història de l'art d'un país ha de fer de manera regular i sistemàtica, i entre les moltes coses que aquest país té com a mancances també la té aquesta, que és la d'explicar aquestes històries que corren el perill de quedar ocultes i no manifestes. El títol a mi, des del principi que me'l va comentar el Manel Cullàs, que havíeu quedat que fos aquest, em va semblar extraordinari aquest qualificatiu que procedeix d'una conversa teva amb el Manel, de l'escultor dels altres, i per tant un escultor que està al servei d'uns altres que seran els que al capdavall acabaran signant les obres, fora de la única que després en parlarem, d'aquesta, de l'escultura de l'homenatge als castellers, que diria que és la única en la que l'Antoni Llena te va proposar que la signessis, al terra, després en parlarem, i que d'alguna manera es posa de manifest una mica tot això. Per tant, jo crec que és l'exposició i el llibre són dos actes de justícia immensos, i una mica el que m'agradaria avui seria això, que poguéssiu tenir ocasió de parlar-ne, d'obrir tantes coses que jo crec que permeten d'estirar fils, i que amb una conversa informal, perquè això no és una classe, ni tampoc, per sort, no és un programa de ràdio ni un programa de televisió, ens permetrà, espero, que pugueu explicar moltes, moltes coses. Jo us volia començar només convidant-vos a no fer allò que em tocaria fer a mi, que és, Antoni, si tu haguessis de presentar el Pere Casanovas davant de gent que suposéssim que no el coneixen, com el presentaries? Ja entrarem amb les obres després, Difícil, eh? Difícil presentar el Pere Casanovas, perquè primer de tot sempre és tan modest, és tan modest que m'avergonyeix a mi, perquè és que és com és presentar les meves escultures, perquè és que les meves escultures són paperets, tonteries, i aquestes escultures que existeixen i coneixeu no les he fet jo, les he fet ell, i sense ell no s'haguessin pogut fer, i per tant no me les considero meves. O sigui, quan jo passo per davant del Monument dels Castellers, mira, és un Pere Casanovas fantàstic aquest. O quan passo per davant del David i Goliat,
I carai, Pere Casanovas sí que estava inspirat en aquest moment. O sigui, no me les sento mai meves, sempre són, sé que són del Pere Casanovas. Sempre. Per això, ara que parlau del llibre aquest, que és un llibre que és fantàstic, però és un llibre que també cal fer un agraïment en aquest moment. Jo feia anys que cada vegada que passava per Barcelona i anava per aquí, per allà, i veia Pere Casanovas per tot arreu, pensava que aquest senyor que té aquesta modèstia tan escandalosa, aquest senyor se l'ha de fer un reconeixement, perquè fer un reconeixement és fer-li justícia. I aleshores un dia vaig tenir aquest impromptus que tinc, que faig les coses sense pensar, sinó que les faig així, vinga va, surten i ja està, si surten bé i si no també. Vaig escriure una carta a l'Elsa Peretti. Escriure una carta a l'Elsa Peretti, dient, mira, Elsa Peretti, tu saps que tenim un personatge genial, un personatge d'unes capacitats i d'una qualitat humana i d'un que és un savi i que viu amb una certa anonimat i que crec que l'hem de posar a primera línia, l'hem de posar perquè la gent hi hem d'encetre el foco. I vaig dir, jo crec que estaria bé, si jo et demano o si tu creus, que, però jo crec que tu que ajudes tant i que ets una mecenes amb aquest inqüestionable i que dediques el teu patrimoni i els teus diners a promocionar les coses artístiques i a fer-les viables, que estaria bé que féssim un llibre com Déu mana del Pere Casanovas. Cap dos dies vas rebre la resposta. Fantàstic. Ara mateix. Compte amb mi per el que calgui. I aleshores va ser quan vaig pensar qui ho pot fer millor que un de Mataró. Un de Mataró que podrà... que hauran participat i s'hauran conegut. I vaig proposar que ho fes el Manel Cuyàs. I vaig trucar al Manel Cuyàs, vaig dir, hi ha aquest projecte, t'hi vols afegir? I també, o sigui que aquí ens falta l'Elsa Peretti, el Manel Cuyàs, no sols el Tàpies, ens falten també aquests que sense ells, la dimensió que està agafant gràcies a aquest llibre, la visibilitat, l'enlluernament que ofereix llegir aquest llibre i veure la quantitat de coses que ha arribat a fer tan disperses i totes sempre al servei d'un altre escultor, millorant l'escultor, millorant l'obra de l'escultor, perquè sovint les millora, doncs és una cosa que és bueno, és el que puc dir ara de moment, Pere Casanovas, és el que puc dir ara perquè diria moltes, perquè després explicarem tefaneries. Després explicarem tefaneries perquè amb ell he tingut l'oportunitat de fer unes quantes peces i cada peça d'aquestes ha tingut les seves punyeteries i ha tingut els seus secrets i això també m'agradarà molt desvetllar-los perquè poden ser molt, molt interessants. Jo vull començar a dir una cosa només. He parlat del Tàpies. Jo vaig començar l'any 62, fa 60 anys, i quan vaig veure l'obra de Tàpies em va enlluernar de tal manera que em vaig quedar com trasbalsat, perquè em va arribar l'ànima. Veure Tàpies, vaig llegir directament, el vaig llegir no intel·lectualment, el vaig sentir a l'estómac, vaig sentir com una puntada de peu a l'estómac davant l'obra de Tàpies i això és bon senyal. I aleshores mai em vaig atrevir ni mai vaig intentar fer res ni de lluny que es pogués semblar Tàpies, mai. I vaig posar a treballar seguint buscant el meu camí, que no sabia quin era, perquè no sabia, i vaig començar a fer petites escultures de paper, de màxim feien 7 o 8 centímetres, i va venir el Tàpies al meu estudi a veure, a mirar-les, i tenia una taula molt gran, amb tot aquest que era un pessebre d'escultures de paper, estava allà, i el Tàpies s'acostava, s'anava mirant, anava dient, ai carai, ai carai, ai carai. I com més s'acostava, amb el sol baf del seu respir,
caien totes. I em va dir, Toni, i això no et preocupa? I jo vaig dir que això és el que vull. Vull fer una obra que sigui tan fràgil, vull fer una obra, després explicaré per què volia fer una obra fràgil, tan fràgil. I curiós perquè havent fet les escultures més minúscules del món, jo crec, o de Barcelona segur, però del món, i he acabat fent les més grans de Barcelona. I això no les he fetes jo, les he fet el Pere Casanovas. O sigui que ho expliques, pots explicar tot el que vulguis i després seguirem. Gràcies. Bona tarda a tots, a tothom. Bé, després del que acaba de dir el Xavier i del que acaba de dir el Toni Llena, jo pràcticament m'hauria d'estar amagant per sota terra, no? Perquè bueno, no sé, heu sigut molt generosos amb mi, vull dir, no sé, sembla que tothom en aquesta vida pues, intenta de fer allò que bonament sap fer o que pot fer, i jo no he fet més que això, no? Però bueno, vull dir, jo, Xavier, a part de tot, t'haig d'agrair el pròleg que em vas fer en el llibre, que és magnífic. També tinc que agrair en el Toni Llena doncs, per haver sigut l'incitador de que es fes el llibre. I també, o sigui, d'haver-me confiat l'amistat tant d'uns com dels altres, com del Tàpies, que per mi, bueno, com a persona, era una persona magnífica, i del Toni Llena i de tants altres que jo he col·laborat i tal, no? I per mi ha sigut un goig doncs, poder, bueno, també hauríem de dir, hauria de dir doncs, que també agraeixo molt la predisposició d'Elsa Peretti, en què va finançar el llibre, també la voluntat i la paciència del Manel Cuyàs, perquè aquí ja només hi ha una petita part de les estones que vam estar xerrant, no? Vull dir que suposo va tenir molta feina a posar ordre, no? Perquè el llibre tampoc podia ser tan gran, perquè tampoc es tractava doncs, de gastar massa diners i tal. Bueno, jo més que tot només us voldria dir que agraeixo, com he dit abans, doncs, la vostra presència, però penseu una cosa, que jo amb tota la meva trajectòria, tant si he treballat per el Tàpies, com si he treballat pel Toni Llena, com si he treballat doncs, pel Palazuelo, hem treballat pel Miquel Navarro, pel Federic Amat i el Sergi Aguilar i tal, i jo sempre he sigut immensament feliç. I aquesta, per mi, és el gran premi que m'ha obtingut, o sigui que m'ha donat la vida. No? Poder fer allò que a mi m'ha agradat, poder tenir amics extraordinaris, perquè és realment, vull dir, per mi el Tàpies era una persona humanista, un humanista extraordinari. Tenia uns valors humans que quan la gent s'ha dedicat a criticar-lo molt, perquè esclar, estava dalt de tot, i el que calia era moure el tronc a veure si queia, no? I dius, i també, doncs, no sé, la generositat i la bondat del Toni Llena, que per mi ha sigut extraordinari. Sempre és una persona que l'he tingut al meu costat, com a amic, a part de col·laborar i de treballar, però per mi sempre ha sigut una mica entranyable, com també ha sigut, va ser una mica entranyable, va ser el Palazuelo i va ser el Tàpies i així, etc etc. I podria estar enumerant, però ja el Xavier Antic ja, de fet, ja ha explicat una llista que déu-n'hi-do, no? Bé, l'única cosa que puc fer doncs, és agrair, vull dir, la presència del Xavier, la presència de l'Antoni, i la vostra, i a partir d'ara, doncs, no sé, doncs, el que deia el Toni Llena, doncs fem xafarderia o expliquem coses, pregunteu coses, perquè vull dir, el que importa és que això sigui viu i que i jo el que tenia que explicar ja ho he explicat en la meva obra, en el meu afer de diari durant molts anys i bueno, doncs, no sé, aquí està, i però, pregunteu. Afegirem algunes coses i estirarem alguns fils. Pere, si et sembla, eh? Sí, molt bé. Així faré una mica justificant el meu paper aquí, que és fer-vos xerrar vosaltres, a part de que, evidentment, és una conversa oberta i en qualsevol moment, des de la directora, l'Anna Capella del museu, agraint-li també l'organització, Manuel Guerrero, qualsevol de vosaltres, intervenim perquè entenc que és una conversa informal, tot i que tinguem la camareta filmant-nos,
Per tant, compte amb les xafarderies que expliqueu, que quedaran enregistrades. Ens hem anat molt lluny, i ha estat molt bé, Antoni, perquè ens hem anat als 60, al començament, i al començament de la teva amistat amb Tàpies, arran de la Caputxinada també, i una mica la relació després. I jo voldria començar una mica per aquí també amb tu, Pere, perquè tu coneixes a Tàpies abans de conèixer-lo i treballar-hi amb ell com a artista, perquè a més això ho has explicat. Sí. I jo crec que és un aspecte molt maco, perquè el coneixes des del compromís en l'època de l'antifranquisme, per la teva vinculació al PSUC i per la seva complicitat també ideològica amb el PSUC, abans de la mort del dictador. Sí. I jo crec que, com que no és una cosa massa, per no dir gens, coneguda, estaria molt bé que l'expliquessis, abans de que entrem amb algunes de les obres, efectivament, de tu amb Tàpies i de tu amb l'Antoni Llena. Perquè em sembla un principi de la relació amb Tàpies molt maca. Sí, jo conec conec el Toni Tàpies, precisament, com diu molt bé el Xavier, no per la qüestió artística, sinó per una qüestió sociopolítica. En els anys 70, evidentment, jo estava en el PSUC i d'alguna manera, per desgràcia, hi havia alguns treballadors que per les seves manifestacions i els seus actes en les empreses per socialitzar, en fi, el món del treball i començar a iniciar el que seria més endavant els sindicats, aquesta gent anaven a la presó. Només per fer un comentari o per reivindicar un petit fet. I, esclar, normalment eren gent que no havien comès cap crim ni havien fet res dolent, l'única cosa havien expressat unes idees, havien expressat una voluntat de millorar la condició humana, no? Per poder treure aquesta gent de la presó, perquè poguessin tornar a casa seva, ens demanaven 25.000 pessetes, no? La manera fàcil d'obtindre 25.000 pessetes era anar a veure el Toni Tàpies, explicar-li: mira, Toni, tenim un problema, tenim una gent a la presó i hem de pagar 25.000 pessetes i necessitem a veure si ens pots donar un dibuix. I hi havia algun galerista que, no sé si és millor dir, no dir el nom, que ja, quan em veien entrar ja obrien el calaix i treien el talonari, no? Vull dir, i així vam conèixer el Toni Tàpies. I després, a part d'això, va venir un moment que el PSUC també va editar un llibre de poemes que la censura es va carregar, un llibre de poemes del Brossa, que la censura se'l va carregar, com era normal en aquella època, i nosaltres el vam editar. I llavors em van encarregar la portada a mi del llibre de poemes i vaig descobrir un dibuix, vull dir, com ha dit el Toni molt abans, que a mi també se'm produïa aquest fet, no? Que veies una obra del Tàpies i l'estómac feia clac, no? Senties una emoció fortíssima. I vaig descobrir un dibuix que havia estat editat, i que vaig dir: ostres, aquest dibuix és magnífic, no? I vaig dir: li demano al Toni, i el Toni em va dir: sí, és un risc. Va dir ell: això és un risc, però escolta'm, va, anem endavant, no? I sí, vull dir, em va donar permís per utilitzar el dibuix aquell del llibre de poemes del Brossa, no? I és curiós perquè al cap de 3 o 4 dies que es va editar, aquest llibre que ja corria, es havia distribuït, la Via Laietana, el van cridar. I és que ell va pensar: ja està, és el llibre. El llibre de poemes, han vist el meu dibuix, això ho firma el PSUC, esclar, vull dir, ja està. No, i era per una altra cosa, no? Però ell, la primera idea, em va dir, si a vegades m'ho explicava, és que la primera idea que vaig tenir va ser: ja està, el Pere ja me l'ha fotuda. Vull dir... No, està bé, volia començar una mica per aquesta pregunta per donar una mica també el rerefons, no?, d'aquesta dimensió prèvia al treball estrictament artístic o de col·laboració amb Tàpies i amb d'altres artistes, que d'alguna manera està travessat també, no?, per aquesta idea de compromís, que jo crec que, parlant, com n'haurem de parlar, d'escultures que tenen la voluntat d'ocupar l'espai públic, té alguna cosa a veure també amb aquesta idea, no?, de compromís amb la col·lectivitat, amb la comunitat, amb la presència de l'art
en la vida, no? I en la vida quotidiana, que jo crec que està al darrere de bona part dels projectes amb els quals ja has treballat. Ja per entrar-hi directament amb les obres, jo crec que hi ha dos que és inexcusable que em parlis i que em parleu. Veurem una mica el que ens dona de temps per parlar-ne d'altres, però n'hi ha dues que, de les quals el Pere Casanovas en el llibre del Manel Cullàs les qualifica de la següent manera. Penso, diu, que Núvol i Cadira de Tàpies, aquesta escultura que està, com sabeu, al capdamunt de la Fundació i de la qual teniu aquí exposada la maqueta, i el David i Goliat d'Antoni Llena, que està a la Vila Olímpica i de la qual també aquí en teniu la maqueta, diu el Pere, són les millors escultures públiques de Barcelona. Clar que ho digui una persona que ha estat al darrere, l'Antoni abans ho deia, no pas exagerant, sinó descrivint una realitat, que bona part de les escultures públiques de Barcelona construïdes en les darreres dècades són sorgides de les mans i el taller del Pere Casanovas. Quantificat, quasi bé podríem dir-ne que el 80% de les escultures públiques de la ciutat de Barcelona de les darreres dècades han sortit del seu taller. Per tant, la valoració d'aquestes dues no és gratuïta, sinó d'algú que ha estat al darrere d'algunes de les grans intervencions com les de Mario Merz o les altres que m'he esmentat abans. Jo voldria començar per la de Núvol i Cadira, i perquè ens en parlessis, perquè ho sabeu, està al capdamunt de la Fundació, però té tota una història aquesta escultura, que en realitat és pròpiament la primera escultura pública d'Antoni Tàpies, i de la qual li van a presentar al Pere un rebrec de filferros, que són els que veieu allí, en la sala, en aquesta mena de capelleta que s'ha instal·lat per ensenyar, no? Capella Tàpies. La capella Tàpies, literalment, i que era l'embrió, no?, del que havia de ser aquella intervenció, una intervenció que, com sabeu, havia de coronar l'edifici modernista de l'arquitecte Domènec Montaner, que té una alçada inferior a la dels edificis del costat, perquè són molt més alts. I que els arquitectes que van fer la reforma de l'edifici per a la Fundació al 1990, bueno, va començar l'any anterior, van instal·lar amb aquesta voluntat, que tots dos n'heu parlat molt sovint, dels arquitectes de suplir els artistes, van continuar la façana cap amunt amb aquelles estructures que continuaven les encavallades interiors, que són unes estructures a dalt que, ara que no ens sent ningú, se pot dir que són horroroses. I que, òbviament, l'Antoni Tàpies, quan les va veure, va considerar que efectivament eren horroroses. No? I va ser llavors quan ell va pensar que podria ser una bona ocasió per fer allò que no havia fet mai, no? Que és una escultura de grans dimensions que ocupés tot l'ampli de la façana i que amaguessin aquestes estructures, en realitat, no? Amb tota la iconografia pròpia d'Antoni Tàpies, sobretot la de la cadira, no? Però amb la idea de que si ha de créixer l'edifici amb alguna cosa, que creixi amb aquesta cosa que és mig immaterial, mig espiritual, que és el núvol, que a més té tota una tradició en la història de l'art lligada al paisatgisme, etc, etc, i que al capdamunt coronaria amb una escultura. La qüestió és que això era una idea, no? Era una idea de la qual en sorgeix aquesta primera obra, efectivament sorgida de les mans d'Antoni Tàpies, però és aquesta maqueta la que li va ensenyar al Pere per veure si efectivament això, que té les dimensions que té, és a dir, una mica més d'un metre, no arriba a un metre i mig, una mica més, i si allò es podia convertir en aquella obra de gran magnitud que òbviament estava fora completament de l'abast de la capacitat productiva d'Antoni Tàpies. El Pere va examinar la maqueta i li va dir, amb aquesta modèstia que abans sobrellava l'Antoni Llena, que no hi havia cap dificultat. I aquí comença una mica l'aventura de com treballar-hi, sobre la qual m'agradaria, no?, que ens compartissis amb nosaltres com va anar aquesta producció del Núvol i Cadira, el que tu hi vas veure, el que tu vas modificar, perquè efectivament no és la més exacta de la maqueta, la reproducció. Ja per donar-li més alçades. La vam girar una mica per donar-li més alçades, sí. Bé, jo, per exemple, el Tàpies em coneixia
per el que us he explicat abans, però jo vaig tenir la sort de que molt al principi de la Galeria Mike de Barcelona, jo vaig tenir la sort de poder treballar, fer algunes coses per la Galeria Mike. I allà va ser on el Tàpies em va descobrir el taller i em va descobrir com a persona que, bueno, podia fer determinades coses a nivell escultòric o, en fi, de manipular la matèria, no? I recordo que quan em va trucar, bueno, sempre era la Teresa, no?, la que trucava, va trucar la Teresa i em va dir: escolta, Pere, hauries de venir perquè el Toni et vol veure. I llavors un dia a la tarda vaig anar a l'estudi i vaig entrar al seu estudi i em va dir: mira, Pere, el que han fet estan fent a la Fundació, vull dir, el que està fent el Domènec i el Roser Madó, és horrorós i no volen treure, no hi ha manera de que vulguin treure, però a mi deixen intervenir. I llavors, per intervenir jo en aquestes estructures, per esborrar-les una mica, doncs he pensat fer aquesta obra. I jo vaig dir: ho trobo molt bé, i bueno, ho trobo saludable, no? La qüestió és que a mi em va agradar molt, perquè, si ara explicaré una mica, doncs una cosa, que és que té que veure amb el Toni Llena i té que veure també amb el Toni Tàpies, no? I també potser amb el Palafolo, no? A mi sempre, quan jo he disfrutat més fent una obra, ha sigut l'obra dels pintors, l'escultura dels pintors. Perquè els pintors, aviam, el Núvol i Cadira, no hi hauria cap escultor que se li ocorrés fer el Núvol i Cadira. Com cap escultor se li ocorreria fer el David i Goliat, del Toni Llena, ni el monument als castellers. Això a més ho fa un pintor perquè d'alguna manera doncs no entén massa de les coses, vull dir, i ell deixa anar una idea i li sembla fantàstica i diu: bueno, ara ja que la faci una altra, no? Vull dir, esclar, perquè l'escultor ja té concepte d'escultura, de l'espai, del material, ja et diu com ho ha de fer, les mides que ha de tenir, les proporcions, ja ho sap. En canvi, el pintor diu: et deixa sola davant del perill, no? Diu: aquí tens la peça i tu mateix, espavila't, no? Esclar, aquí és on jo realment he disfrutat molt, no? Perquè realment jo he pogut ser també, no vull dir coautor, perquè potser és exagerat, però sí, he pogut participar d'una manera molt, molt plena, doncs, en el procés. I bueno, i d'això. I per això moltes vegades he dit, i no ho dic solament en un llibre, sinó que ho he dit moltes vegades, que per mi les dues escultures millors de Barcelona són el Núvol i Cadira i són el David i Goliat del Toni Llena i també els castellers. I senzillament és perquè són obres de pintors. Vull dir, el Toni Llena, si ha sigut escultor, amb el concepte, doncs, com era, doncs, un Subirax o podia ser, doncs, qualsevol altre, doncs no ho has fet mai. Llavors, clar, el Tàpies em va donar tota la confiança, em va dir: bueno, tu mateix. Vull dir, jo, pues, bueno, ell tant venia a fer una visita i bueno, pues, deia: bueno, pues, endavant, no? Vull dir, llavors el Núvol i Cadira va ser buscar les tres línies de filferro, perquè són tres línies de filferro, i va ser, doncs, fer l'estudi de pintar-les. Una la van pintar de groc, l'altra la van pintar de blanc i l'altra la van pintar de vermell. I llavors era allò d'anar seguint com el cuc de seda que va teixint, vull dir, igual, vull dir, el mateix concepte, no? Perquè no es podia fer d'una altra manera, no? I el Tani deia: no, i tu mateix, vull dir, doncs jo deia: no, és que més fàcil seguir diguéssim, l'ortodòxia de la maqueta, que no pas inventar-me, no? Perquè, dius, jo l'única cosa que haig de fer aquí és que això s'aguanti i que respongui a la maqueta, no? I bueno, vull dir que va ser, vull dir, en aquest cas, vull dir, el Tàpies, tot van ser agraïments, vull dir, era un agraïment constant. Igual que també ha sigut sempre el Toni Llena, no? El Toni Llena sempre, tu t'has desviscut amb agraïments a mi, vull dir, i això, doncs, és, no sé, és molt lloable, no? Vull dir. Hi ha una cosa curiosa, Pere, que a més la comentes i que jo crec que també és molt rellevant, perquè fins i tot per a mi ha estat una descoberta i no pot ser, no puc dir que no em sigui conegut ni l'edifici ni el Núvol i Cadira, però ha estat una descoberta, que és que jo sempre havia pensat que aquelles estructures dels arquitectes servien per aguantar el Núvol i Cadira. I confesso que m'ha sobtat com una revelació
no? El que efectivament tu diguessis, no només aquesta història que ara ha reconstruït, que jo ja hi era i que això ho havia d'amagar d'alguna manera, sinó que a més no l'aguanten. És a dir, que aquella... Bueno, aquest vas, ens està fotent la punyeta, perdoneu. Sinó que deies que encara que estigués instal·lada a sota el carrer Aragó, l'escultura s'aguantaria igual. Jo crec, sí, sí. Clar, perquè quan veiem la maqueta és un filferro, com tu dius, que sí. I és reixa de galliner, no? Sí, sí. Però, clar, l'estructura amb la que es converteix no és filferro en reixa de galliner, sinó que té una altra consistència, no? Sí, té... clar, sí. No, no, és un tub d'alumini gruixut, medi especial, evidentment, jo sempre he tingut la culpa, una culpa que no me l'he... que sempre m'han acusat de dir, és que ets una mica exagerat, Vull dir, mira que per fer el núvol i cadira has tingut de posar aquestes estructures, això és una mica ridícul. I jo sempre he dit, si jo no en tinc cap culpa, si això gràcies a aquestes estructures s'ha fet el núvol i cadira. Vull dir que al revés, però sempre m'han acusat d'això, Vull dir que, bueno, això m'ho ha dit quantitat de gent i encara hi ha algú que encara m'ho diu, no? I una vegada el Permanyer, precisament, em va preguntar, escolta, Pere, aviam... el núvol i cadira s'aguanta per les estructures? I vaig dir no. Si el traiéssim de les estructures aquestes i el poséssim al mig del carrer Aragó, s'aguantaria exactament igual, perquè tot ell està riostrat, i està tot, en fi, vull dir, s'aguanta per si sol, vull dir, com s'aguanta, doncs, igual que la maqueta, no? O sigui, bueno, la vida t'atribueixen coses que dius, bueno, però bueno, forma part de la vida. Només per afegir-ne un detall, per preguntar-vos als dos, i aquí sí que també m'agradaria, Antoni, que em diguessis la teva. El llibre inclou una fotografia molt maca teva, feta des de dalt, de gent que la mira quan la mostreu. Sí. I expliques una mica l'estupefacció de la... Clar, ara ens hem acostumat i, òbviament, és una meravella i han passat 30 anys d'allò, no? Que el temps no passa en debades. Sí, primer ens hi hem acostumat. No? Segons, jo no sé si hi ha molt a entendre, però l'hem entès en el sentit de que una mica ens l'han fet nostra, no ens sobta, no la considerem cap obra transgressora, sinó quasi bé una escultura clàssica, no? En un millor sentit. Però clar, en el moment que allò va aparèixer, la fotografia és molt reveladora, només hi ha 4 o 5 persones estan així mirant, quasi bé com dient, aquí ha caigut un meteorit, no? Hi ha alguna cosa. Llavors, te'n volia preguntar per aquesta reacció, perquè a més va tenir efectes en la teva obra, perquè pel que expliques van haver encàrrecs que te'ls van cancel·lar, sí, arran d'aquesta escultura. Sí. I també després, Toni, m'agradaria una mica tu, que òbviament recordes perfectament quan se va muntar, aquesta primera sensació del núvol i cadira. Bueno, per jo... Digues, espera, sí. Aviam, aquesta fotografia, precisament a mi és una fotografia que m'agrada molt, i la vaig trobar molt tendra, perquè va ser un dissabte al matí que vam... treure el toldo que cobria. O sigui, des del carrer no veia res. El carrer era hi havia una bastida i una lona gran que tapava, diguéssim, el núvol i cadira, no? I un dissabte al matí, aviat, vam treure el toldo aquest. I em recordo que hi havia aquesta noia, que és una noia que està escombrant al carrer. I bueno, és que és preciós perquè aquesta noia, que aquí està estàtica, evidentment, perquè està en una fotografia, però és que quasi bé es va quedar estupefacta, es va estar com un quart d'hora amb l'escombra mirant en l'aire, i els que hi ha darrere també, o sigui, no sabien què passava. I jo llavors vaig fer la foto des de dalt i vaig baixar a baix també per veure l'efecte, perquè jo quasi bé no l'havia vist mai, el núvol i cadira destapat, no? L'havíem destapat alguna vegada amb el Toni, allò, perquè dient, sí, sembla que va bé i tal. Però que, clar, va ser un moment que dius, aquí està, no? I passaven uns i diuen, aquí és que ha caigut una avioneta, o no sé què. I va dir, ara, sí, aquell moment, recordo, el recordo, vull dir, com si fos ara, i aquella noia, vull dir, és una devoció. Bueno, no sé, estupefacció, o com ho vulguis dir, no? Però va estar molta estona. Fixa't que jo vaig fer la foto, vaig baixar a baix i quan vaig arribar i vaig traçar l'altre cantó, encara estava així. Vull dir, sí. No, és la bellesa de l'art i de les coses que no necessiten massa explicació, sinó que hi ha una mica aquest element fulgurant davant del qual una persona que se suposa que no és que fos especialista en art, es queda enlluernada una mica davant del que veia, no? Sí, esclar, allò dius, això no...
No pot ser. No pot ser. No? I a més una cadira al capdamunt, sí. No? Clar, sí. Antoni, tu recordes perfectament, eh? El... Sí, la cadira és curiós perquè la cadira està mirant cap a dins i un dia li vaig preguntar al Toni i vaig dir, escolta'm, la cadira aquesta mira cap a dins, diu, sí, perquè és el meu espai de reflexió. Vull dir, és bonic, no? Vull dir, la cadira que ens ajuda a seure, doncs ara estem assentats sobre una cadira i sembla que no hi donem importància, però en canvi ens ajuda a viure, ens descansa el cos i a més ens ajuda a reflexionar. I diu, i està girada precisament perquè la Fundació és el meu espai on hi ha la meva reflexió i on hi ha el meu esperit, no? Vull dir, hem d'això. Sí, sí, tornant una mica al que tu deies de la teva vida d'activista, abans de tot, de compromís amb la societat i amb el país, he pensat que el Tàpies et va començar a imitar tu. Perquè així com tu li demanaves dibuixos per vendre, per pagar multes, a cap d'uns anys ell que em venia a mi a demanar que li donés coses per pagar multes. O sigui que segurament et copiava. O sigui, també t'ha copiat. O sigui, tots tenim els nostres... Jo volia explicar també que jo quan començo a treballar, als anys 62, és el moment en què el món de l'art es desplaça, sobretot el món de l'art, sí, es desplaça de París o d'Europa als Estats Units i aleshores agafa una deriva especulativa que a mi em fa un pànic terrible. I de primer moment decideixo fer una obra que sigui difícil de comercialitzar. O sigui, la meva voluntat, que li portava fins a l'últim moment, ha sigut fer una obra que fos incòmoda. Incòmoda físicament, de cara que els especuladors els hi faci una certa basarda especular-hi. Clar, aquestes petites escultures de paper que jo feia volia també posar en evidència anar contra la monumentalitat de l'art. I així ho vaig practicar durant molt temps, fins que arriba un moment que rebo un encàrrec de fer una escultura monumental. I jo dic, no, jo no en sé fer escultures monumentals, no n'he fet mai. A part, no estan els meus esquemes mentals, no ho està. Això és el moment dels Jocs Olímpics de Barcelona. Als Jocs Olímpics de Barcelona la ciutat té una mancança molt gran perquè no tenim museu d'art contemporani, la cultura d'art contemporani pràcticament no existeix, no hi és. I aleshores els arquitectes que porten tota aquesta moguda creuen que l'art contemporani, tenint en compte que no tenim un lloc on es pugui veure l'art contemporani, que l'art ha de sortir al carrer. Ha de sortir al carrer i reprenen aquella voluntat dels anys 50, sobretot d'Amèrica i dels països molt més avançats, que també veuen que la gent no segueix el moviment modern i aleshores decideixen posar el moviment modern, l'obra d'art moderna, al carrer perquè se la trobin, tant si els agrada com si no els agrada, però estarà allà. I serà una manera d'educar. Aleshores em venen el Pasqual Maragall, comencen a buscar escultors que estan a la cresta de l'ola, escultors celebrats internacionalment, els conviden a venir a Barcelona a invadir la ciutat d'escultura pública. I aleshores em venen a trobar a mi perquè faci una obra de 20 metres, em donen ja les mides exactes, 20 metres. I jo, però si jo no vull fer una obra monumental, si no tinc cap intenció de significar-me en una obra, no tinc cap. I aleshores els arquitectes, que són molt tossuts, i sobretot l'Oriol Buigues, que era el que estava portant endavant tota la Vila Olímpica i tot el...
que era amb una velocitat que no es podia entretenir ni adoptar, sinó que anaven d'una manera expeditiva cada dia anar avançant i anar trepitjant terreny. Em diuen, no, és que... Bueno, mira, diuen, mira, tenim pensat fer una escultura aquí a la Vila Olímpica que la portarà aquest artista italià que en aquest moment és molt, molt, molt valorat i molt celebrat, que és el Mario Merz. Però sabem que el Mario Merz és un senyor que té un caràcter molt beligerant i que és difícil de parlar amb ell, però que tu, que el coneixes, vine a sopar a casa a veure si el convences a dir que sí, no? Bueno, total, que hi havia uns planos damunt del despatx de tota la Vila Olímpica, encara no s'havia construït absolutament res, i només hi havia quatre coses. Hi havia uns planos, que hi havia dos quadradets, una rodona més gran i una rodona més petita, i li diuen al Mario Merz, aquí volem que vostè faci una escultura. I aquell home, que era com un... feia com 2 metres i era d'alçada i que era, bueno, feia por, malcarat, sí, malcarat, feia por, portava ja un vas de whisky fins a dalt de tot perquè li agradava molt beure, i es va mirar aquells planos i va dir, i això què és? I va dir, això és una font, aquesta rodona serà una font, ah, molt bé, molt bé. I aquests 2 quadradets, això seran 2 gratacels, ah, carai. I aquesta rodoneta petita, oh, això és una xemeneia d'una antiga fàbrica, com una persistència de la memòria del Poble Nou, com un barri industrial. I llavors aquell home va plegar veles i va dir, és impossible fer una escultura aquí, perquè quina escala agafo? Els gratacels, la de la font, és impossible. I va plegar, no? I aleshores, bueno, va acabar completament borratxo, vaig haver de portar a l'hotel, em caia per terra les rambles, no podia aixecar, i va dir, bueno, doncs ja hi pensarem. I anaven passant els dies, i allò es anava precipitant, els Jocs Olímpics s'acostaven d'una manera molt, molt... bueno. I aleshores un dia l'Oriol em diu, mira, Toni, tu estaves aquell dia allà, jo no tinc temps de tornar a explicar res, perquè el temps se'ns tira a sobre, fes-me un projecte, és que jo no sé fer escultures públiques, no, a més tinc reaci, no. I em va dir, bueno, les teves coses petites són extrapolables a escala monumental, intenta-ho, ara només tens 8 dies, perquè si trigues més, ja no... I aleshores jo vaig pensar diverses coses. Una cosa va ser recordant la Barceloneta que jo coneixia de petit, que hi havia tots els llençols posats als estendre com si fossin a Nàpols. I vaig imaginar una escenografia de llençols, però a mi em semblava que era una banalitat. Crec que l'escultura no té res que veure amb l'escenografia. Jo vull anar al moll de l'os, eh? No. I aleshores vaig agafar un full de paper, i vaig fer 3 forats, i vaig posar... I vaig donar-me compte que l'havia encertada. Perquè si tu feies una escultura que obligaves a la gent a aixecar el cap i mirar el cel, i la podies transitar per sota, transitant-la per sota, l'alliberaves del pes de la del monumentalisme. La feies humana. I a més, si obligaves la gent a aixecar el cap, ja no veies ni els gratacels, ni veies el cel, ni veies la font aquella de... Aleshores vaig presentar aquesta petita maqueta, vaig dir al Pere que vingués... Va venir l'Oriol Boigues i tot el seu despatx a veure què havia fet, i quan van veure el que havia fet, de poc els agafa un atac de cor. Perquè van dir, bueno, i això com s'aguanta? I bueno, ell el Pere.
aquí la feina ja no és meva, jo he fet el que tenia que fer, però aquí hi ha el Pere, eh? I aleshores vaig passar les puces a tu i vas tenir... I el Pere s'hi va engrescar. O sigui, el Pere, en comptes de buscar tres peus al gat, ja va començar a trobar solucions i la vam tirar endavant. Abans de que segueixis, només puntualitzar el detall, perquè vegueu, Núvol i Cadira és del 90, això és del 92, dos anys després, i és justament l'escultura que heu vist allí, el filferro, amb el paper, amb els forats, la cara, que es titula David i Goliat, com una figuració bíblica. Quan li ensenya al Pere, que serveixi com a introducció teva, el Pere deia, em vaig mirar la maqueta que l'Antoni em va presentar. Jo estic acostumat a resoldre problemes en aparença insolubles, però aquell superava la meva traça. No, no, sí. Ara era un gran repte. Però era un repte, i en la vida el que és extraordinari són els reptes, no? Vull dir, jo no sé, a vegades dic, home... això és el que et dona vida, no? És el que et dona les ganes de viure, no? Solucionar i trobar els reptes, no? I bueno, vull dir que evidentment, i és clar, i ara tornaríem al que havia dit abans, però aquest repte només te'l pot proporcionar un pintor, vull dir, mai un escultor, no? Vull dir, no. I això va ser, esclar, vull dir, va ser la gran aventura. A part de que aquesta escultura, a més, es va plantar un any després de les Olimpiades, perquè el Consorci de Vila Olímpica esperava que hi hagués una enginyeria que la firmés la responsabilitat civil de l'escultura. I no hi va haver cap enginyeria ni a Espanya ni a França, inclús a Chicago, no va voler ningú firmar. Em sembla, no sé si era a França o a Chicago, no sé com va ser, que van dir que si les potes eren aquí distants i completament rectes, que firmaven. Em sembla que era alguna cosa així, no, Toni? Sí. Com un trípode, sí. Clar. I bueno, i és curiós, jo crec que... si les meves escultures petites, quan el Tàpies venia i caien amb el nas, jo crec que des del cel he tornat a bufar per veure si caia i al final ha caigut. Doncs sí, mentre fèiem aquesta escultura, jo no sé si el Pere també, suposo que també, vam assumir durant 10 anys el risc d'assumir que si passava alguna cosa nosaltres érem els responsables. Amb la qual cosa vol dir que cada dia, cada vegada que feia una ventada o que feia una tempesta, jo no dormia perquè pensava trucar a la policia que em venen a buscar perquè deu haver destrossat mig poble nou. Però no ha passat mai, no ha passat i està allà. Però jo crec que el Tàpia s'ha penjat i ha bufat i al final ha caigut. Però fins i tot quan es va acabar l'escultura, mentre estàvem fent l'escultura, cada dia venia un senyor gran, s'asseia a la font i mirava. I va arribar el moment que és el moment més dramàtic, perquè és quan ja treies la vestida, no el moment que treus el toldo, sinó la vestida, que si treus la vestida i allò no... Bueno, se'n va tot a fer punyetes. I estàvem allà tots acollonits i sí, traiem la vestida i l'escultura va fer... Es va sentar. I jo dic, doncs, ostres, quina meravella, no ha caigut. I aleshores vaig anar a veure aquell senyor que estava allà assegut, que cada dia venia allà a mirar, i deia, què li agrada, què li sembla? Diu, jo sóc enginyer, mai hauria signat això. I així va ser. I així hem sigut i hem seguit i hem anat de tranques i barranques. I ara que ha caigut, hi ha hagut una altra polèmica, perquè la gent que quan estava al cel no s'hi havia fixat, quan estava a la terra s'hi havia fixat i l'ha trobat més maca que quan estava al cel. I volien, de totes, va haver un moviment, sobretot d'artistes joves,
que consideraven que era més poètic veure el gegant caigut que no pas alçat, i que van fer una pressió perquè l'escultura quedés d'aquella manera allà a terra, no? I fins i tot l'Ajuntament em va trucar, escolta, hi ha un moviment molt a favor de que es quedi, de que no s'aixequi. Jo dic, no, s'ha d'aixecar. I per què s'ha d'aixecar? Dic, però una raó molt simple, perquè jo no vaig voler fer mai un Oldenburg en aquell moment, mai. I l'Oldenburg ja estava allà, jo volia fer una cosa que no s'hagués fet enlloc. I el fet de que una cosa que em preocupava més era que la sensació de monument quedés el més diluïda possible. I aleshores la carota aquesta, que és una carota, per què una carota? Perquè carota té una connotació grec, que carota vol dir que màscara vol dir persona. Aleshores tu relaciones amb una màscara, relaciones amb una... I aleshores aquesta màscara, que és molt sintètica, amb el sol es converteix en una ombra, és com una fotografia en negatiu a terra, i segons el sol transita. I aquest transitar de l'escultura que s'autoreflexa en la terra en negatiu, però no està fixa, sinó que cada dia, segons el sol va transitant, em semblava que era una cosa que si la deixàvem a terra era molt espectacular, perquè es veia molt més la dimensió i la potència de la... Perquè cal dir que la superfície fa 160 metres quadrats i pesa 9 tonelades, vull dir que és molt... molt... I jo vaig dir, si l'ombra, perquè per mi les ombres són molt importants, l'ombra s'ha de salvar, perquè és tan important l'ombra com l'escultura. Sí. Temes de dia... No, bueno, vale. No, ara que estem aquí i que estem parlant del Toni Llena, del Tàpies i d'això, hi ha una frase que et va dir el Tàpies que m'agradaria que l'expliquessis, que va dir, m'hagués agradat fer-la jo. No, i a cap de dos dies em va dir, saps què? He estat somiant amb aquesta escultura. O sigui que també li vaig treure el son, o sigui, per això ara bufat. Crec que hi havia una pregunta, per si vol... Sí, digues. Dic, Andrea Palladio, un arquitecte del Renaixement italià, va néixer l'any 1508 i va morir l'any 1580. El seu pare era moliner i ell era picapedrer. I als 13 anys va començar a treballar en el taller d'un escultor italià, Bartolomeo Cavazza. I tallava molt bé la pedra i coneixia molt bé el material, i un aristòcrata de Vicenza, del nord d'Itàlia, que es deia Gian Giorgio Trissino, va dir, vine cap al meu palau i jo et faré arquitecte, perquè coneixia molt bé el material, com tallar la pedra, i bueno, l'Andrea Palladio ha fet obres molt, molt importants, doncs a partir de què el Trissino el porta al seu palau i li ensenya coses de Vitruvi, de l'arquitectura clàssica, i esdevé arquitecte. Pere Casanovas, de jove, comença a treballar doncs pel seu compte, amb el Terri, aprèn molt bé, diguem-ne, el seu ofici, i en aquest document que vosaltres heu, que està a l'entrada, aquí hi ha 50 artistes que el van a buscar perquè coneix molt bé el material amb què treballa. Vull dir, en el cas de Palladio va ser Trissino que el va anar a buscar, i en aquest cas, quan això em recorda molt allò que diu el Joan Miró, que diu, si tens els peus ben arrelats a terra pots volar molt alt. En la mesura en què Pere Casanovas doncs coneix molt bé el seu ofici, el venen a buscar 50 artistes per treballar i per estar segurs, diguem-ne, que el que fan s'aguantarà, està ben fet, etc etc. Per tant, jo penso que al començament, quan dèieu no sabíem quin nom, doncs home, jo li dic que és el nostre Palladio, perquè realment doncs coneix molt bé l'ofici. El Trissino el va fer arquitecte, però aquí hi ha més de 50 artistes que l'han anat a buscar
l'han de buscar perquè realment doncs, poguessin expressar i construir allò que volien. Per tant, moltes felicitats, Pere. Gràcies, t'ho agraeixo molt. Gràcies. Bé, jo sempre he tingut una passió per la... un cert aspecte alquímic, no? De l'alquímia, vull dir que dius, els materials se m'han interessat molt i sempre aquesta cosa de poder treure l'ànima del material, no? Que el material s'expressi i tal, i això és una sensació que a més és molt benèfica, no? T'ajuda en la teva ànima, no? Vull dir, no maltractar els materials, sinó donar-los l'expressió i poder-los donar doncs, la representativitat que ha de tenir, no? I això, esclar, bueno, m'agrada molt aquesta expressió, aquest relat teu, no? Que, gràcies, moltes gràcies. És una imatge molt maca. M'agradaria, abans d'anar tancant, Anna, no m'has donat instruccions de quan podem allargar? Perfecte, perquè encara hi ha un parell de coses sobre les que jo crec que valdria la pena que ens expliquessin. Una voldria tornar a Tàpies un moment, i ara tornarem a aquesta, Toni, després, perquè l'any després del David i Goliat de l'Antoni Llena, quan en realitat el David i Goliat s'està muntant, que és el 93, Tàpies, que ja t'havia demanat, com abans recordava l'Antoni, no, que l'ajudessis amb moltes de les obres perquè no caiguessin, literalment, i fins i tot en la fundació, perquè moltes de les obres exposades no enfonsessin els murs, no? El 93, justament en aquest any, és quan Tàpies, convidat a la Bienal de Venècia, li ofereixen de fer una macroinstal·lació també, que és Rinsen, aquest despertar, que està, i segur que l'heu vist, a l'entrada del MACBA, ara forma part de és l'única obra del MACBA dintre del MACBA, que està exposada de manera permanent, només que s'entra, aquells llits gegants penjats a la paret, que obtindrà a més a la Bienal de Venècia el Premi d'Or, no? I per tant tindrà un dels grans reconeixements del Tàpies madur, sí. Però que també té un origen literalment escultòric com un projecte que seràs tu qui li donaràs materialitat, que convertiràs la idea en material. En aquest cas, en Rinsen, Tàpies et va presentar uns dibuixos, només, no? Uns dibuixos que era més aviat com, literalment una altra vegada, una idea dibuixada, no? Perquè en aquest cas, fins on arriba el meu coneixement, ni maqueta no hi havia, no? Eren només uns dibuixos i també va ser el mateix. Pere, convertim-ho en una... Escolta, m'agradaria que em parlessis una mica perquè és quasi bé... Jo sempre ho he vist com el retorn del David i Goliat. És una mica... convertir l'obra de Tàpies en allò que no era, que era fràgil, etèria, no? Amb aquest punt que, no sé si us passa quan entreu al MACBA, que sempre estàs pensant si ens cauran a sobre, que és literalment el que sentíem i sentim a sota del llençot del David i Goliat, no? És com si haguessis, ara dir una barbaritat, no? Fet de Tàpies una mica llena, diguem-ne, no? Perquè en realitat és un Rinsen no? Nascut només d'un esbós. M'agradaria que ens expliquessis una miqueta, perquè també és un projecte molt interessant, el d'aquesta obra de Tàpies. Bé, hi va haver-hi un moment que, aviam, de vegades, com tu has dit molt al començament, quan arribava el mes de setembre, doncs hi havia... obres del Tàpies que ell no les havia dipositat, però es tenien que fixar, no? I d'alguna manera, doncs, bueno, doncs anaves aquí, no? I va haver-hi, però no solament això, sinó que a vegades et feia preparar una superfície on ell hi volia intervenir, no? I una vegada em va dir, escolta, Pere, saps què m'hauries de fer? M'hauries d'imitar un llit d'hospital perquè vull fer una obra de llit d'hospital, no? I jo li vaig fer un llit d'hospital, no? Vull dir, d'aquests llits tradicionals dels cantos arrodonits i tal. I llavors ell no sé què hi va fer en aquell llit. Jo no, ara no recordo ben bé com el va animar, no? Vull dir, el va realitzar. Bueno, hi va posar elements, vull dir, d'ell, no? I llavors va fer aquest dibuix i em va dir, saps aquell llit d'hospital que em vas fer? Doncs ara el vull gran. I vaig dir, bé, molt bé. I llavors aquí
Bueno, doncs buscant somiers, vull dir, jo trenant somiers, perquè esclar, vull dir, el somier hi és, però esclar, els somiers eren allò dos per 70, no? I jo anar afegint somiers, o sigui, per escenificar el somier aquell gran, no? I llavors les mantes, i bueno, no sé, i es va anar com improvisant, saps? I va ser una mica un procés de... Bueno, hi havia el dibuix, que dius tu, no? Evidentment, que el coneixes, no? El que passa és que ell, doncs, i és curiós perquè em va explicar una història molt, que no tenia res a veure, perquè el Tàpies mai explicava l'obra, no? Mai, vull dir, i ho trobava molt bé perquè et donava aquesta llibertat d'aquest tu d'això, i jo no sé com va ser que, no sé, un dia em diu, sí, saps què passa? Que en allà, en el passeig de Maria Cristina, allà, quan jo era petit, hi posaven barraques de fira, i llavors... hi havia una barraca de tiro que si tiraves totes les boles, o si hi havia una fusta, la giraven i a darrere de la fusta sortia una senyora despullada. Jo no em vaig creure res de tot això, vaig pensar, imagina quina història explica per despistar, no? Perquè el Tàpies sempre intentava despistar, no? Però vull dir que em va fer gràcia l'acudit que va tenir per despistar, no? Perquè devia pensar, ara aquest em preguntarà alguna cosa, doncs abans que no pregunti jo ja li explico. vull dir que i per això el llit està així com trabucat, saps? Vull dir que no, bueno, o sigui, és com si hi hagués hagut una explosió a dins d'un hospital, i bueno, vull dir que... però vull dir que em va fer molta gràcia aquest relat que va fer ell del llit del Rinsen, no? No, perquè hi ha una cosa molt maca també, clar, el Pere és qui convertia en escultura i per tant en matèria i per tant en cos aquests projectes que podien ser o una petita maqueta o en aquest cas un simple dibuix. Però és que a sobre, i jo crec que és una de les grans revelacions també del llibre, una mica acaba posant paraules als artistes i en el cas de l'Antoni Llena i en Rinsen passa, perquè l'Antoni Tàpies podia explicar la història que volgués de Maria Cristina, no faltaria. No? Però el Pere comenta una cosa que és molt rellevant. Clar, aquesta obra és del 93, era l'època de la Guerra dels Balcans, una guerra que no només va colpir a qualsevol, i aquí tots tenim una certa edat en general, que ningú no s'enfadi, però Tàpies ho va viure de manera bastant traumàtica, no? Perquè era com un retorn de la guerra civil llunyana d'una persona que havia viscut els bombardejos a Barcelona, amagat amb el metro, amb la seva mare, i per tant una mica, bueno, els trets a Ciutat Vella, al despatx del seu pare, no? Una mica totes aquestes... Per tant, allò era una mica com un revival. I el Pere comentant justament aquesta obra i posant paraules allò que segurament Tàpies, que volia despistar, explicava una altra història, una imatge molt maca que tu vas veure per la televisió i que, si no n'he veu, ben trobat-ho, no? Que és haver vist per la televisió la imatge d'un hospital bombardejat en el qual un llit estava, d'efectes de l'explosió, pràcticament sortint de la finestra, no? I per tant, una mica, aquí, a mi m'agradaria també una mica que ho comentessis, perquè no és una cosa molt coneguda i com que és una obra que es pot visitar, jo sempre dic que és difícil tornar a veure algunes obres, i passa també amb Rinsen, després d'haver escoltat algunes coses que explica el Pere, no? Allò, una mica, aquesta història del que tu vas veure i que te permet una mica també entendre, per dir alguna manera, una obra que vas fer, sí. No? Sí, bé, com tu dius, evidentment, en aquell moment hi havia la Guerra dels Balcans i un dia, pues, a TV3, no sé si era TV3 o TV1, pues, a les notícies van donar, doncs, unes imatges bastant colpidores, que era un hospital que havia caigut una bomba i bueno, estava destrossat, no? I jo, quan vaig veure el dibuix que em va ensenyar, vaig dir, això ho conec. Vull dir, bueno, aquesta imatge l'he vista d'alguna manera, que ell també la devia veure, no? Segurament. I com que el Tàpies, tots sabem que era un gran humanista i tenia aquesta sensibilitat sempre de pensar en el dolor, el patiment, aquesta cosa constant que ell sempre... Bueno, ell i la Teresa també, perquè també déu-n'hi-do la Teresa. Però vull dir, ell era patidor, era un home patidor, patia si et feia mal un dit del peu i et preguntava durant 5 dies si el dit encara et seguia fent mal, no? I esclar, suposo que això, aquesta imatge que el devia colpir, vull dir, doncs
si va fer aquesta interpretació, però el que passa que jo, esclar, no, jo, esclar, jo no em guardaré mai de dir-li, escolta, això jo vaig veure a la televisió, però això no ho podies fer, no? I amb un creador no li pots dir mai això, no li pots dir res. Però jo vaig pensar, ostres, i esclar, i aquí no sé per què, que potser vaig fer mal fet d'explicar-ho. No, està molt bé. Però que sí que dius, ho explico precisament perquè jo com vaig veure el dibuix vaig dir això, aquesta imatge l'he vista, l'he vist. Jo volia posar també com a exemple d'això, perquè del Pere jo crec que amb el que hem vist, el que n'hem parlat i el que d'altra banda tots i totes sabeu, ja ho sabem, hi ha aquesta voluntat de convertir les idees en matèria, però també una mica aquests comentaris ens permeten de descobrir les idees al darrere de moltes d'aquestes obres. Justament comentant Rinsen, dius una cosa que em sembla absolutament brillant, a part d'aquesta referència a la imatge de televisió, que és per fer aquell llit que penja del MACBA s'ha d'haver interioritzat molt la guerra. I això ja no és només una referència de si ha vist per la tele o no, sinó efectivament l'endevinar una cosa que jo crec que en la teva relació amb Tàpies és contínua, no? Quan tu dius, hi ha molta gent que ha volgut imitar Tàpies, però la força que nodreix aquelles coses que sembla que siguin, no res, no? Genuïnes. Moltes vegades no hi són, genuïnes, no? És l'haver descobert, jo crec, no? Doni, al darrere d'una obra com aquesta, que és un llit, són unes flassades, no? Són uns somiers gegants, no? Que tenen un punt fins i tot una mica paròdic, no? L'haver descobert, ostres, que hi ha alguna cosa molt dura que respira en una obra d'un artista tan arrelat al seu temps que cada dia llegia el diari de manera obsessiva i regular. Avantguàrdia, ningú no és perfecte. I que tot i així, no? No? Se pot llegir. Jo quan vaig llegir això vaig pensar en allò que Van Gogh va dir de l'últim autorretrat de Rembrandt, el que està al Maurits Cullos de l'Haia, que Van Gogh va dir... és l'autorretrat que pinta Rembrandt l'últim any de la seva vida, eh? I Van Gogh diu en les cartes una cosa molt maca, que és fa falta haver mort més de 100 cops per pintar-se així. No? I jo crec que aquesta capacitat de descobrir en les obres alguna cosa més del que és estrictament visible era el que volia posar de relleu també en això, en l'escultor dels altres, que també és una persona molt... posant-se dins de les obres, provant de pensar-les, d'entendre-les, de descobrir què tenen de genuí, etc. I evidentment no podem anar-nos-en sense parlar de l'homenatge als castellers de l'Antoni Llena, perquè a més ens acompanya i perquè torna a ser una altra de les grans escultures públiques de Barcelona i una altra. L'Antoni Llena no volia fer escultures monumentals, però al final una mica li vas acabar agafant el gust, eh? No només per aquestes dues, sinó perquè n'hi ha d'altres també, i molts altres projectes que han acabat, almenys per ara, no fent-se, no? I per tant, estem parlant d'una dotzena, com a mínim, de projectes que, bueno, teniu molta feina per endavant si les coses anessin com haurien d'anar en un país normal, eh? Però aquest és un altre tema. Jo sí que m'agradaria que ens parlessis una mica d'aquesta escultura que ha acabat instal·lada en la plaça Sant Miquel i, per tant, al darrere de la plaça Sant Jaume, al darrere de l'edifici de l'Ajuntament de Barcelona, que no estava pensada per aquí originàriament, i una mica com va anar, perquè després també el Pere ens parlarà de les dificultats d'una altra obra que també és titànica, jo m'atreviria a dir, no? Aquesta història, aquesta escultura també té una història semblant al David i Goliat, que em va trucar el regidor d'Urbanisme de l'Ajuntament i em va dir, diu, l'Ajuntament ha signat un contracte, un compromís amb el món casteller, que Barcelona dedicarà una escultura als castellers. I clar, jo, és un món que pot ser bastant carca i el projecte que ens presentin pot ser la típica escultura que hi ha un nino sobre un altre nino, sobre un altre nino, i això volem contraatacar. O sigui, volem presentar, abans de que ens presentin el projecte, que tenir, l'Ajuntament té un projecte, ara també et dono 8 dies perquè ho facis, perquè dintre 8 dies tenim la reunió amb el món casteller i volem, i jo dic, hòstia, què faig jo aquí, no? I aquell vespre tenia un sopar amb uns amics i vaig baixar a comprar un vi i vaig veure un marquès de Riscal que tenien aquesta malla
i ja estic, ja ho tinc, aquesta malla. Perquè és una malla fràgil, però que està travada, és lleugera. I aleshores, bueno, vam tenir reunió amb el món dels castellers, vam presentar aquesta malla, quan vam veure aquesta malla, bueno, pensava si m'havia tornat boig o què passava. I bueno, però això com ho veus? Jo dic 30 metres. 30 metres, però com es fa això, 30 metres? Per què 30 metres? Bueno, és que si ho fem de 8-9 metres serà figuratiu, serà un casteller, un castellet. Jo vull donar la dimensió mítica. Els castellers són com Sísif, que pugen i cauen i intenten tornar a pujar. Hi ha aquesta cosa de que tremoles, i que volen tocar el cel, és una utopia. Volen arribar a tocar el cel, que a vegades no el toquen, cauen, tornen a pujar, miren si pugen més amunt, i sempre fan això. Bueno. Aleshores, van agafar aquest projecte i el van ficar en un calaix, perquè van pensar, 30 metres, això és un embolic, perquè la gent començarà a protestar, on te'l fotem? I bueno, anàvem proposant, jo 30 metres, I no podem rebaixar una mica? No, 30 metres. I això és, que ets un arrogant, em deien els castells. Deien, nosaltres no ens volem gastar els diners, ens neguen les botifarres quan anem a fer castells, ja ens gastarem aquesta cosa. Bueno, total, que al final, bueno, van dir, bueno, va, fem... On el posem? El posàvem davant de la catedral. Jo vaig dir que no, perquè la catedral ja està molt ben feta, no hi ha... El costat de l'Arc de Triomf, tampoc, perquè el costat de l'Arc de Triomf és un passeig superben dissenyat, que és perfecte, no cal millorar-lo, per tant, res. I així anàvem passejant per tot Barcelona, i jo sempre deia la plaça Sant Miquel. I la plaça Sant Miquel és una plaça petita, és una plaça que no té perspectiva, la plaça Sant Miquel. I per què la plaça Sant Miquel? I dic, doncs per moltes raons. La primera raó, perquè a sota hi ha runes romanes. I perquè d'aquí, si vosaltres teniu present aquest espai, sabeu que hi ha la Generalitat, l'Ajuntament, i més cap allà hi ha el Col·legi d'Arquitectes, que hi ha uns esgrafiats de Picasso, que també hi ha com uns castellers. Perquè d'aquí els castellers de Picasso tenim, amb un trajecte tan curt, hi ha romà, neoclàssic, renaixentista, romànic, gòtic, barroc, mossàrab, hi ha botigues modernistes, que amb un trajecte tan curt hi ha una història, tants anys d'història, que hi ha poques ciutats. Sí, però això aquí no té perspectiva, això... Jo dic, és que no ha de tenir perspectiva, perquè Barcelona participa Barcelona té una tipologia que les coses singulars te les trobes amagades. Te les amagades al Palau de la Música, pas per Liceu, no sé què, Santa Maria del Mar no té cap... És diferent de París, que tot té un pas per tu, que tot ho busquen aquesta grandiloquència, aquesta... Però aquí, te'n vas a Roma, trobes la Fontana de Trevi amb un racó que ni te l'esperes, ho pots estar en un bar i al costat tens una font del Bernini. Aquesta és la tipologia que crec que hem de defensar i que hem de mantenir. Al final em van fer cas. I és el moment de fer aquesta escultura. Els enginyers aquesta vegada van dir no ens passarà com la Villa Olímpica, que no hi havia enginyers, aquesta vegada tindrem enginyers. I bueno, els enginyers proposaven que els tubs fossin així d'amples. I jo us dic, no, si jo no puc abastar els dos tubs amb les dues mans, no farem l'escultura. I aleshores el Pere Casanovas, que és molt llest, va anar buscant enginyers per tot el país, fins que en va trobar un que es va atrevir a fer aquesta escultura, que el diàmetre del tub es pogués abastar només amb les dues mans. I per això la vam fer. I aleshores, bueno, quan la van tenir feta, van dir, oh, fantàstic, però no és massa alta?
I jo dic, bueno, és que, això ho vaig explicar per primera vegada, no ho havia explicat mai, és que volia que fos mig metro més alta que la Generalitat i que l'Ajuntament, perquè el poble té que estar per damunt de les institucions. No, Pere, segur que ens en pots donar tu també la teva perspectiva d'una construcció que no va ser fàcil, tampoc aquesta, eh? No, evidentment no va ser fàcil. Però bueno, el Toni ha dit una cosa que sí que va estar molt bé, perquè jo vaig trobar un enginyer a Madrid, que és el Jesús Jiménez, que en bon llibre hi és, que és una persona, un enginyer que el vaig escollir a través del fill del Cirici, un arquitecte, i un dia havia tingut algunes experiències amb enginyers molt, molt tristes i molt, molt terribles, i vaig dir, no, aquí no me la vull jugar, vaig a buscar algú. I llavors un dia, parlant jo amb el Cirici, li vaig dir, estic buscant un enginyer que m'ajudi a veure si és possible, bueno, que ell es faci, que firmi el projecte, no? I em va dir, home, hi ha un que és molt optimista i que és un tio extraordinari, que es diu Jesús Jiménez i és de Madrid. I aquest senyor venia cada setmana a Barcelona a donar unes classes a l'Autònoma o no sé què. I li vaig dir amb ell, i ell, bueno, pues, bueno, va ser, bueno, va dir, pues, molt bé, vull dir, això que diu el Toni, que ell volia que el tub s'abracés amb les dues mans, i bueno, vam trobar, pues, bueno, el material, no, que era una barra perforada de acer inoxidable. Clar, sempre considerant que el acer inoxidable és menys resistent que el ferro normal, no? Vull dir, sempre és molt més tou, és més flexible, però tot i així, bueno, era un risc, perquè, és clar, la part de baix d'aquests rínxols aguanten tota la part de dalt, vull dir que la part de dalt no té problema perquè està molt amunt, però la part de sota és la que realment pateix tot el pes de l'escultura, no? I això era un repte que calia, doncs, bueno, tenir-ho molt en compte i fer-ho molt bé, que no fallés una solda, que no, bueno, en fi, era d'això. Vam estar molt criticats, això sí, allà estàvem tot ple de pancartes, vull dir, i a més amb insults i tal, però nosaltres d'insults, jo haig de dir que sempre que jo he col·locat una escultura pública en una plaça, sempre ens han insultat de tot, no? Perquè és allò de dir, aviam, aquí falten guarderies, falten casals d'avis, falta això, falta allò, i aquí s'està gastant, l'Ajuntament s'està gastant els diners fent una escultura, no? Que a més, allò que algú deia, escolta, i el cavall on te'l posen? No, jo buscava el cavall, no? I bueno, és clar, vull dir, però bueno, ja vam estar tot el procés, vull dir, amb insults constants, era un no parar, però bueno, ja hi estem acostumats, estàvem molt acostumats, ja, vull dir. I bueno, no sé, vull dir, no sé què més dir, vull dir... Bueno, podien dir moltes coses, però m'agradaria tornar al que tu deies, de que treballant amb el Pere, que he treballat molts anys, moltes vegades, el que més em meravella és el coneixement que té dels materials, el que dona cada material, el que fins on es pot forçar, fins on es pot, és impressionant. Vull dir, jo que només sé treballar amb paperets i filferros, quan veig aquest senyor que sap exactament el que pot extreure de cada volta, de cada giragonsa, és una cosa... I que no li fa por res. Això és el que em impressiona, perquè jo cada vegada que veig que fem una bogeria d'aquestes, a mig camí voldria tirar enrere, eh? Vull dir enrere. I no, ell no li fa por res, el contrari s'engresca. I aleshores és una cosa que és un miracle. Vull dir, això passa com els cometes. Passa quan toca i no te'n baixis, perquè si no trigarà molts anys a passar un altre cometa. No ho sé, jo... Jo només volia dir una cosa, i és un consell que dona a tothom. Sempre fieu-se de la intuïció. La intuïció és la base de tot. I rumieu-ho no una vegada, sinó dues, tres, i les que calguin,
i crec que amb la intuïció i la insistència ho aconseguireu tot, penso jo. Acabaré, si us sembla, amb una pinzellada, per no abusar de la paciència, Anna. Estem ara molt bé perquè ara ja ha marxat el sol i ara estem més aviat fins i tot fresquets, però per no abusar de la paciència, amb un últim treball de tots dos, diria que l'últim, del 2014, a l'Escola Eina, que una mica desmenteix o contradiu o completa amb un altre punt de vista aquesta monumentalitat, no?, dels projectes que heu fet plegats i els que tu, Pere, has fet amb d'altres artistes, que és una intervenció absolutament minimalista, quasi bé secreta. Bueno, n'hi ha una altra secreta, que és l'escultura que hi ha dintre de l'Ajuntament, però això donaria també per una altra conversa. Però és en els jardins de l'Escola Eina, on l'Antoni havia fet uns cursos memorables, històrics, al començament, just, de posar-se en marxa a l'escola, i que en l'homenatge que es va fer, si no em falla la memòria, a l'Alexandre Cirici, va convertir en escultura una performance fallida en el seu moment, que consistia en el seu moment, en un mirall amb el qual s'havia de fer la rateta, allò que juga la canalla, amb el sol reflectit en un altre lloc. Bé, el projecte és aquesta intervenció pràcticament minimalista, que és una cara semblant al David i Goliat, però no monumental, sinó de dimensions molt reduïdes, amb un mirall que efectivament permet el reflectir el sol i que a mesura que el sol es mogui faci de rateta, que, i aquí venia la dificultat, havia d'instal·lar-se al capdamunt d'un arbre, no? I, per tant, pràcticament invisible, no? I que va ser, si no em falla la informació, l'últim projecte que vau fer plegats, diguem-ne, no? Que no té aquesta escala monumental d'aquests altres projectes, ni el David i Goliat, ni de l'homenatge als castellers, ni de la gran i extraordinària escultura que està dintre de l'edifici novíssim que en diuen de l'Ajuntament, sinó aquesta intervenció mínima d'un mirall amb la cara de l'escultura de David Goliat que va reflectint el sol i que a mi em sembla una bona metàfora, quasi bé, d'aquest recorregut llarg, no?, almenys de la vostra relació, però també una bona metàfora, no?, ja que estem parlant d'influències contaminades, no?, perquè aquí és una mica l'esperit petit, no?, quasi bé minúscul, amb voluntat d'insignificància, no?, de l'Antoni Llena, que tanmateix necessita també, no?, aquesta intervenció que fa que un miratge estigui a sobre de l'arbre i que no caigui, no?, i que a més permeti de moure's, no? I al final de la, o en un moment de les converses amb el Manel Cullàs, el Pere diu una cosa que, si us sembla, jo voldria portar com a final de la conversa, llevat de que vulgueu afegir alguna cosa, que és quan el Pere confessa, parlant de totes aquestes obres, d'aquestes i de moltes altres, diu: aquest és el meu món. Diu: em passo les 24 hores del dia reflexionant sobre art. I no només fent-lo, reflexionant sobre art. Es pot dir, deia el Pere, que no faig res més, ni que se'm vegi fent una cosa que hi sembla molt allunyada. I comentes una cosa molt maca, que diu: la mare un dia m'havia preguntat: tu penses viure d'això? I ell va contestar: no, mare, penso morir-m'hi. Em sembla una imatge maquíssima, que, si us sembla, amb això, llevat de que vulgueu acomiadar, podem donar-los les gràcies a tots dos, al Museu de Mataró, al Manel Guerrero per la comissariat i a vosaltres per ser-hi. Bueno, això de la meva mare va patir molt, perquè pensava aquest pobre desgraciat fent això que fa, vull dir, acabarà malament, vull dir, no, vull dir, això no anirà bé. I per això un dia ella preguntava sempre, no? Venia a veure'm al taller i preguntaven als treballadors: cobreu? I deia: sí, cobrem, vale. I un dia em va preguntar: i tu realment et vols dedicar a fer això? I dic: sí. I vaig dir: bueno,
No, tu realment vols dedicar-te a viure d'això? I dic, sí, no, jo el que vull és morir-me, no, amb això. I ara no va preguntar mai més. Va dir, tinc la batalla perduda, bueno, he perdut la guerra, no? Vull dir, pobra dona, també va patir. Però bueno, al final també va veure que el taller funcionava. I només dir una altra cosa, que aquesta escultura que ha parlat el Xavier Antic, que està aquest mirallet que estarà dalt, que el Tàpies ha tornat a bufar i ha anat a terra. És que han tallat l'arbre. No, han tallat l'arbre, sí. No sé, I és que, a més, es havia convertit en peça pública, perquè l'Ajuntament l'havia acceptat com a peça pública, no? Però han posat allà una mena de, com de placa solar, no sé, d'això, i es veu que l'arbre devia fer ombra en aquesta placa, i van tallar l'arbre, i l'escultura no hi és, vull dir. Que, per cert, que has de mirar, has de esbrinar a veure on està l'escultura, no? Però això podria allargar-se de manera indefinida, o sigui que... Ah, no, això sí. Ho donem per acabat aquí. Anna? Bueno, moltes gràcies a tots i a totes. I a vosaltres dos, Pere i Antoni. Gràcies.